El pavelló municipal de Premià de Dalt va acollir la quarta marató solidària contra la pobresa infantil. La recaptació de la marató es feia a través de la inscripció a una sessió d'aikido, en què tant els més experimentats com els més petits demostraven el que sabien. Estamos realizando un acto de carácter solidario que por cuarto año consecutivo miramos de ayudar a los niños especialmente y niñas que por problemas de la crisis y pobreza infantil no tienen asegurada una comida, ni siquiera una comida a la semana, ¿no? Esto tiene que ver mucho con la filosofía del Aikido, porque el Aikido plantea la resolución de conflictos de una manera alternativa. La práctica te enseña a defenderte de una forma efectiva, haciendo el menor daño posible a la persona que t'agrede. La pobresa infantil i la malnutrició són mals que han aparegut a la nostra societat arrel de la crisi. I segons dades d'UNICEF, a l'estat espanyol són aproximadament uns 2,5 milions els nens que estan en risc de patir malnutrició. A vegades es confon, no?, entre la desnutrició i la malnutrició. No? La desnutrició, diguem que és la falta d'aliments, no?, de suficients aliments, i la malnutrició doncs, és que aquests aliments que se'n reben però no són adequats, no són tot el nutritiu i tot el saludables que un nen, precisament en aquestes edats, doncs, necessiten per desenvolupar-se. No? Només destacar que iniciatives com aquesta doncs, són molt importants perquè al final doncs, el que dèiem, no? Que en una situació així, que és de crisi, d'emergència, doncs, que es veu com la gent sabem ser solidaris. La ONG Educo fa anys que es dedica a la cooperació internacional, proveint de recursos a aquelles zones que més ho necessiten, i fa pocs anys que han sumat la pobresa infantil a les seves lluites. Per a més informació o per col·laborar amb la ONG us podeu dirigir al web educo.org.